I en quant a la logopèdia, doncs tenim a la Lídia Còpolo, que és logopeda fantàstica, també, coneguda fa molts anys. I que amb ella també treballareu, evidentment, la part d'edició. Què fareu amb aquesta assignatura? Conèixer l'instrument, conèixer per dins com és aquest instrument, com actua fisiològicament, què podem fer per millorar-ho, com nosaltres hem de fer diversos patrons segons el context que se'ns demani, tot això. Per això treballarem la respiració. Tots sabem respirar, evidentment. Com nosaltres fem la veu, la respiració, parlem, respirem alhora, fem el mateix quan nosaltres estem corrent, parlant, que quan estem relaxats. Com actua aquesta respiració? Tot això ho hem de fer. Aquest moviment de respiració, els músculs que tenen a veure amb aquesta respiració. Haurem vist diafragmes, tal com ens deia l'Ellen. No ens sentim el diafragma ni el fetge per dins, però sabem com actua. Com podem actuar en aquest diafragma perquè sigui del tot eficaç? Ho podem fer? Doncs sí. D'alguna manera, sí. I veurem la lògica de com nosaltres actuem i podem modificar i treure el resultat que desitgem. Evidentment, hi haurà d'haver-hi un treball constant. No només les sessions presencials, sinó també a casa. A casa vol dir que un cop se surt de l'aula, allò ja és a casa, diguem, a fora de les sessions presencials. A casa vol dir mentre esperem l'autobús. A casa vol dir mentre caminem. A casa vol dir mentre anem al metro. A casa vol dir 5 minuts que ara em despisto de la feina, puc fer alguna cosa. Sí, 5 minuts són vàlids. I tant que sí. No cal pensar que nosaltres tenim temps i que no tenim temps i que necessitem mitja hora. No. Tenim molts moments que podem aprofitar-ho. I així ens anem coneguent a nosaltres mateixos. I conèixer aquest instrument que som nosaltres fa que sapiguem tocar. A la nota que toqui tocar. I d'aquesta manera, és un treball que, a més, un cop s'ha fet i després ja poseu la pràctica, dura tota la vida. Hi ha poques coses que quedin en el cap i durin tota la vida. Doncs això dura tota la vida. I a més es va perfeccionant. I dona molta alegria i satisfacció. Bé, us ho estic venint molt bé, però és que és realment així. És així. Conèixer l'instrument. He parlat de la respiració. Quins tipus de respiració? Si nosaltres hem d'inspirar pel nas o per la boca, ja veureu els exercicis. Com ho fem, per què ho fem, què cal fer. Després treballarem la dicció, és a dir, com pronunciem i si hem de millorar aquesta dicció, com ho hem de fer. La boca, com treballa quan diu els fonemes. Com fer-ho d'una manera clara, entenedora. Com fer que la dicció tingui a veure amb una millor resolució de la veu. Per tant, lligarem veu i dicció alhora. Cavitats de ressonància, que també us en parlava la Ellen. Quina importància tenen en el timbre de la nostra veu. Una veu engolida que queda endarrere, volem cridar, sí, volem cridar, però aquesta veu està engolida. Engolida, endarrerida. Per què està així? No per màgia, és que hem fet alguna cosa. Què hem fet? El guió fa que necessitem fer aquesta veu o no? Sí, ho podrem fer tot. O una veu nasalitzada. I què estem fent quan fem aquesta veu nasalitzada? Doncs també ho veureu en el vostre aparell fonador. Treballarem amb mirallets, treballarem amb espàtules, amb cordes, o sigui, treballareu tot aquest funcionament. Per tant, la intel·ligibilitat haurà de ser una de les premisses que haurem de tenir en compte a l'hora de nosaltres parlar. També localitzarem aquesta laringe que ens ha portat l'Ellen tan espectacular, que en realitat nosaltres tenim unes cordes petites, i que fan molts tants, i que evidentment no hi ha 6 cordes, sinó hi ha 2 que són les que fem anar per la veu, i 2 més que no fem anar per la veu. Ja ho veureu, això ja ho veureu en imatges i ho entendreu. Per què ha estat creada la laringe? Per parlar, oi? I els que hem fet primer ja saben. La laringe té una funció esfinteriana i és molt més primària que pot parlar. De fet, utilitzem la laringe per parlar perquè intel·lectualment hem sigut capaços de fer això. Però té unes altres funcions esfinterianes molt més
bàsiques pel nostre organisme. I així entendreu com està conformada i, per tant, quins són els excessos que nosaltres podem fer en aquesta laringe i d'alguna manera malmetre-la. La laringe és forta, la laringe és dèbil. Nosaltres hem de saber en realitat com hem d'utilitzar el nostre cos, quines limitacions té, quan estem forçant aquest instrument fins on podem arribar per poder seguir treballant. Si no ens surten els duros, no podem fer bullir l'olla. O sigui que hem de cuidar el nostre instrument i cuidar-lo vol dir conèixer-lo. I conèixer-lo vol dir conèixer-lo a fons. Per tant, tota aquesta part de cura de la veu també la tindrem en compte. Com que la veu no és només la laringe, també tindrem present el nostre cos. El nostre cos emet so. Som persones, per tant, per sonar. I sonar vol dir realment tenir en compte que el nostre cos no serà només una laringe com a instrument, una boca com a realització de sons i amplificador de la veu, sinó tot el nostre cos. Depèn de la nostra posició dels peus, de les cames, de tot això que ens treballarem més. El nostre so serà un o serà l'altre. I tenint en compte aquestes alineacions, aquesta relaxació muscular i aquesta tonificació de la muscular ens ajudarà a expressar-nos. Entendrem que vol dir una afonia i una disfonia, que són elements que no vol dir pas exactament el mateix. Afonia no veu, la A com a prefix de no. A partir d'ara, si nosaltres estem distònics, tenim una veu ronca, orgullosa, que surt una mica timbrada. Si estem afònics, no surt més que això. I per tant també tindrem un lèxic acurat a l'hora de parlar del nostre instrument i de totes aquestes coses que anireu aprenent durant aquests cursos. I fins aquí. Jo us puc dir que, com a anècdota, jo fa 26 anys que faig doblatge en català i quan vaig començar feia 2 anys que vivia a Catalunya. Jo vivia al País Basc, per tant, i allà català no se'n parla gaire, ni hi ha neutres, ni hi ha elles, ni hi ha esses sordes i sonores, ni res de tot això. I com ella diu, des del moment en què ho aprens, en què t'ensenyen, com va ser el cas, ja està, i ho tens per tota la vida. Val la pena aprendre-ho bé. I per això